Bueno, bon dia, alcaldessa. Portes ja dues hores en dansa, no? Estem anant de camí cap a l'Ajuntament. Més o menys, quin serà la planificació del dia? Doncs avui dona la casualitat que tenim moltes activitats relacionades amb la feina que fem amb l'àmbit de la cooperació i la solidaritat. M'han xivat que has dormit molt poc, que el ple d'ahir va ser molt llarg. Molt llarg. Vam acabar a les dues de la matinada amb un ordre del dia molt intens, amb moltes mocions. Entro amb 50 anys. Oi, sí. Va ser boníssim. Ha durat un any el ple. Tot just sortim de la Junta de Govern local. Com ha anat, alcaldessa? Doncs molt bé. Mira, avui hem aprovat dos punts que eren importants. Cada setmana nosaltres fem reunió de Junta de Govern, que és l'òrgan col·legiat on es prenen aquest tipus d'acords i acords i decisions. I llavors, després, molts d'aquests acords es ratifiquen mensualment en el ple municipal. Hola, Pilar. Bon dia. Bàsicament, tot el mobiliari que tenim en aquest despatx és heredat, és a dir, és dels anteriors alcaldes, no? L'únic que jo vaig canviar és que em vaig incorporar a aquesta taula, no hi havia taula de reunions i per mi és molt important. Aquí treballem més en aquesta taula que no pas en la pròpia designatura, podríem dir, perquè fem moltes reunions aquí. I aquest quadre que diu Santaco Power? Doncs aquest quadre me'l va regalar quan estava al Parlament, pel meu aniversari, la Rocío Martínez Sampera, que té molta gràcia per fer manualitats. I la veritat és que em va fer molta il·lusió i el tinc aquí. ¿Y qué es lo que más le gusta de la alcaldesa? Todo, todo. Todo está bien, nos lo hace todo vivir bien. Ha arreglado mucho las calles, los jardines, está todo lleno de jardines y de cosas para los niños. Lo único que no me ha gustado mucho es que es un poquito independentista, ¿no? Doncs per aquest senyor, probablement soc massa independentista i per altres diuen que soc massa espanyolista. Nosaltres, per sobre de tot, està la ciutat i això sempre ho hem tingut molt clar. Veig a la seva agenda que no n'hi ha ni una hora marcada per poder dinar. Avui, com s'ho fa? Avui no, perquè hi ha dies que encara que sigui mitja horeta podem dinar i fins i tot algun dia gairebé per salut, és a dir, per necessitat de desconnexió, jo com que visc a prop de l'Ajuntament, una horeta paro i vaig a casa. Vostè és vegetariana, per militància, per què? Sí, fa molts anys, des que tenia 13, gairebé 14, que vaig decidir fer-me vegetariana per tota la qüestió d'animalista i ja vaig començar en aquell moment amb una militància, podríem dir, juvenil i després he seguit i ja soc massa gran per canviar. Com recorda la seva etapa de diputada? Va ser una etapa intensa, però sí que és veritat que era realment molt difícil de compaginar amb el model de govern local que portem a terme a Santa Coloma. L'objectiu d'aquesta proposta de resolució és instar el govern a continuar treballant per la construcció d'una nova escola a Santa Coloma. Com ha anat la comissió? Home, almenys estem contentes, crec, perquè hem aconseguit que la proposta de resolució per la construcció de l'escola s'aprovi per unanimitat. És una bona notícia. La veritat és una cosa, és un passito més que estàvem esperant. Esperem que sigui l'inici de la nostra escola. Amb edifici. Amb edifici definitiu. Exacte, definitiu. Molt bé. És molt natural. Que nosaltres hem volgut agafar aquella lluita, que és la que, podríem dir, ha contaminat part de les polítiques que en el segle XX ha liderat el moviment feminista, per fer aquesta tasca a Santa Coloma, organitzant-nos, un grup de dones que volem que, mica en mica, es vagi ampliant. La idea és poder treballar el projecte i estendre'l a d'altres ciutats. Les vam veure disfressades per Carnestoltes, no? Sí, sí. Aquesta és una de les fotografies d'un dels moments de la comparsa, que anàvem amb totes les que participàvem, que eren més de 40, i la veritat és que ens ho vam passar molt bé. Doncs en aquest moment de militància activa i en un ambient més distès, la deixem ja, que desconnecti de tota la jornada d'avui. Perfecte, gràcies.